Un exemple concret d'inacció per part de l'Ajuntament és la creació d'una nova escola al nostre municipi. No només en aquesta legislatura, sinó en l'anterior, el nostre grup municipal, i també ho portàvem del programa, demana una nova escola a Santa Eulàlia. Des de principi de la legislatura, aquest grup municipal s'ha negat a aquesta realitat i es deia que simplement amb una ampliació de Sant Carlos seria suficient. Evidentment, nosaltres sempre hem sostingut que això no ho és i fins fa només uns mesos per fi s'han donat compte que el creixement del nostre municipi implica o té la necessitat imminent de tenir una nova escola. Ara ja es diu que es va tard, però és que fa més de 2 anys el nostre grup ja ho reclamava i en aquell moment, suposo que per raons polítiques, no es volia posar en marxa. Així tot, reiterem la nostra postura. Nosaltres fem propostes pel ciutadà, propostes que la gent demana i que necessita i que a vegades s'accepten però no es realitzen i a vegades es deneguen amb una excusa de pla superior que realment no porten lloc. Bé, ara en Fina Marí ens posarà també una miqueta d'exemple de quina és la manera de governar que té en Vicent Marí el seu equip de govern, fent una diferència molt clara del que són ciutadans de primera i segona categoria, per desgràcia, en aquest municipi de Santa Eulàlia. Bé, nosaltres deduïm que duen tant de temps governant que ja no saben aprofitar les aportacions constructives de l'oposició. És més, pràcticament no els tenen en compte per res i l'únic que es dediquen és a fer demagògia i més demagògia. Jo els compararia, per fer un poc de metàfora, amb la façana d'un edifici, que la façana principal la tenen molt arreglada, està molt presentable, impressionant, però l'edifici té 3 parets més, que estan bastant en mal estat i no se'n cuiden massa. Únicament és donar una bona imatge de la façana, però recordem que hi ha més parets que arreglar. Al centre del poble es veu que està molt arreglat, es veu que han fet coses que estan bé, però després tenim la part de centres turístics que està molt, molt antiquada, un poc abandonada, per molt que diguin que no. Qualsevol pot donar-se una volta i veure que centres turístics no estan actualitzats. Qualsevol persona que se'n vagi de vacacions pot veure que un centre turístic disposa de jardineries, disposa de bancs, disposa de bons accessos i serveis a fi que els nostres visitants estiguin a gust. Què fem quan tenim un convidat a casa? Quan tenim convidats a casa intentem tenir-la neta, arreglada, a fi que ells es sentin a gust. Això és el que tenim que aconseguir són els turistes, perquè ja no som novatos en el tema del turisme i ja tindríem que tenir més experiència. I per això mentida que l'any 2016 encara estiguem en aquestes condicions. Llavors també el tema molt important, com deia en Vicent, és el tema de la carretera d'Escanar. Inclou un perill, és una cosa que tindria que estar feta. Varen demanar explicacions de ple i la veritat és que no em recordo que m'ara contestar perquè contesten sense explicar les coses d'un art tal que no saben el que diuen. Entonces ens agradaria que tenissin en compte més bé les nostres propostes, que l'equip de socialistes estan per fer oposició constructiva i ara passaríem la paraula quizá a Carmen Millena. Sí, bueno, yo referente a lo que decía también estoy totalmente de acuerdo. La diferencia tan abismal que hay entre los ciudadanos de segunda y de primera, o los barrios olvidados, como son los casos del barrio de Canadá, Canguas, Sargamasa o Safón. Es increíble la suciedad que se ve en zonas como por ejemplo Sargamasa, como decía mi compañera, que hay bastante afluencia de turismo, y ver las jardineras en las situaciones que están. Es vergonzoso. O el tema de barrios, como por ejemplo Safón, que no hay una zona para que los niños puedan jugar. Hace años que estamos reclamando los vecinos una zona para juegos. Las aceras, años que no se han tocado para nada. Creemos que ya es una tomadura de pelo, porque es que no vemos nuestros impuestos dónde van a parar. En nuestros barrios, desde luego, ¿no? Entonces la diferencia tan abismal que hay desde los barrios estos olvidados que he comentado anteriormente con estos barrios céntricos, tal y como decía mi compañera, que están muy bonitos. Yo siempre digo que Santa Eulàlia es muy bonito desde la ventana del despacho del señor alcalde hasta el puerto deportivo. Precioso. Pero si miramos ya por la calle de atrás, ya es vergonzoso. Y si miramos bien los barrios, eso ya es, tercermundista. Las papeleras brillan por su ausencia. Y si son los contenedores de basura, semanas y semanas y semanas llenos de basura fuera. Es cierto que los vecinos, también los ciudadanos, a veces somos un poco incívicos,
más de control en nuestros barrios. Que tenemos que pensar también que todos pagamos nuestros impuestos y nos preguntamos todos dónde van el dinero de nuestros impuestos. Si solamente se quedan en las zonas céntricas, en la zona que se ve. Sí, la veritat és que, com molt ben apuntat tant a Carmen com a Fina i en Ramon, lamentant moltíssim aquesta situació que hi ha en aquest municipi de paràlisis en moltes zones i on se nota moltíssim aquesta diferència entre uns ciutadans i un altre, que no hauria de ser. Hi ha de governar per tothom, per igual, de visquis on visquis. Queda molt clar que el projecte d'aquest equip de govern i en particular en Vicent Marí és un projecte agotat. Veiem que hem perdut moltíssim interès pel nostre municipi, cosa que a nosaltres no ens agrada mica i seguirem lluitant i reclamant que es facin actuacions allí on sigui necessari. Nosaltres volem treballar per construir una alternativa en aquest municipi. Volem que hi pugui haver un canvi en aquest municipi i seguirem treballant els pròxims 3 anys perquè pensam que els nostres ciutadans s'ho mereixen. Moltes gràcies per la vostra assistència.